Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La discoteca Legend d'Amposta ha anunciat a través de les xarxes socials que tornarà a obrir portes del 5 de desembre per la Fira de Mostres. L'Ajuntament va decretar el tancament temporal del local a principis d'octubre després de la polèmica per una baralla i les queixes dels veïns. En aquell moment, la Lira Ampostina, propietària del local, també va anunciar que no renovaria el lloguer. Un mes i mig després d'aquell episodi, l'Ajuntament ha emès un informe favorable a l'obertura. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha explicat que la discoteca ha presentat tota la documentació requerida. I en tots aquests requeriments el que s'ha fet ha sigut aixecar ja també la suspensió de la llicència, perquè bueno, finalment ens han pogut demostrar, no?, de que en tota aquesta documentació que hem demanat i que han anat aportant, pues jo crec que podem estar més o menys tranquils. L'Ajuntament també ha acordat amb la Lira Ampostina, la discoteca i els veïns la creació d'una comissió de seguiment per garantir la seguretat durant les nits. La Legend està disposada també a pagar, quan faci algun tipus de festa més gran, una patrulla de la policia local, a ficar agents cívics, a millorar la quantitat de seguretat que té a dins de la discoteca i en tot cas l'Ajuntament se compromet a que els serveis de neteja, quan hi hagi una festa, intenta a primera hora del matí netejar-ho tot perquè els veïns no es trobin en cap problema i, en quan hi hagi algun problema, a reunir-nos i a fer les coses des de l'ordre i des del consens i no que passi el que va passar l'última vegada, pues que van haver veïns que, indignats i legítimament indignats, pues van començar a llançar vídeos i es va generar una situació que en res va ajudar a gestionar de forma correcta i, si m'ho permets, ordenada tot el que va passar. Altres mesures que s'han consensuat és la instal·lació d'un limitador de so i revisions anuals per part d'indústria i bombers. La gent ja ha anunciat festes durant 5 nits al desembre.